vaig rebre la notícia d'espregó, que havien de fer espregó, vaig pensar mitges vegades que n'han fet broma i al final serem aquí dalt. El més polit ha estat sortir al carrer i que tothom te feliciti. Això m'ho ha donat, m'ho un molt, estem molt contents d'això. I a la feina, constantment, gent que entra i m'ho dona l'enhorabona. M'agradaria que en l'espregó agradés el màxim de gent i amb això estem fent feina. Va ser una notícia guapa, el que passa és que també m'ho ha donat moltíssima pressió. Doncs aquí som, intentarem treure-ho així com puguem. I ens han triat a nosaltres com haguéssim pogut triar qualsevol dels que hi ha per la barriada nostra o dins molt mateix, vull dir que n'hi ha molts, no som únics. És un nou repte per nosaltres tres, és diferent. Bombo que nosaltres ni mos ho mereixem ni mos ho esperàvem. Jo crec que si l'Ajuntament volia fer alguna cosa que ningú s'esperés, si ningú s'ho esperava, és que Cas Gomilas sortigués en espregó. Vaig trobar la meva dona i jo li vaig dir, sincerament, li vaig dir, Amparo, seu. Se va posar a riure perquè sempre estem de broma, d'igual, vinga, Jesús, no me... I, sin embargo, aquí estem. És el que ha passat. La xalada nostra era fer picar la gent i demanar-los que heu sentit qui serà el pregoner d'enguany? L'alegria més grossa de fer espregó és que en el teu poble, o un poble que tant t'estimes, que has nascut aquí, que tenim la sort de conèixer a tantíssima gent que ha passat per davant la finestra de Cas Gomilas, poder estar aquí, poder intentar ser valents per poder sortir aquí, estrets germans, units, amb força, i poder-vos dir a tots bones festes, si això ho podem aconseguir, serà una gran victòria per nosaltres.